L'última sessió de l'any del ple ordinari de l'Ajuntament de Cardedeu aprova definitivament l'ordenança reguladora de verificació dels pisos buits. Bàsicament, es pauta el procediment de comprovació d'uns 600 habitatges desocupats i s'establiran sancions als qui no s'hi acullin. El que tenim sobre la taula és pensar, conjuntament amb aquests propietaris, doncs algunes coses que els puguin ser prou incentivadores, els ajuts a la rehabilitació o assegurances de cobrament, qüestions d'aquesta mena que puguin fer doncs, que els propietaris que tenen habitatges buits tinguin ganes de mobilitzar-los més enllà de la por a ser sancionats. En una primera versió d'aquesta ordenança es proposava sancionar únicament entitats financeres, però ara també s'inclouen particulars, punt en el qual es mostren molt crítics del Partit Popular, Gent pel Canvi, PSC i Convergència. Jo crec que aquest punt ja està passant a ser el monotema i el culebron del principi d'aquest mandat. No se'ls pot sotmetre aquesta gent, perquè en el fons els estem tirant els lleons com a les entitats bancàries. Jo penso que hi ha una diferència important entre el que és una entitat i el que és un particular. Que hi ha molts defectes de forma i de fons, de tot tipus, i que tot això s'ha portat fatal. I jo ja avanço que nosaltres, com a grup municipal, presentarem un recurs contenciós administratiu. Actuar sobre aquells pisos de particulars de la persona que guarda el pis pel seu fill o per la seva àvia, jo crec que amb això no solventem el problema de l'habitatge a Cardedeu. Els privats, si es vol fer un incentiu perquè puguin llogar les seves vivendes, donar-los ajudes, això es pot fer igualment, no cal fer-los una ordenança a fer com els bancs i com les empreses, no té sentit. No? Durant la sessió també es van aprovar altres propostes com la gestió del padró municipal que actualitza les dades a 17.979 habitants o la modificació pressupostària pel que fa a la transferència de crèdit, el suplement i el crèdit extraordinari.